1947, a l'Índia i el Pakistan estan de festa, ja són independents de l'imperi britànic. A la Roca se celebra la Mare de Déu d'agost i no hi ha escola. La Montserrat mitja dormida es desvetlla mentre camina cap a l'habitació del seu pare, que l'ha feta cridar. En Jaume Clescap on sent i ho sap de veres que es mor, asseguda en una cadira de vímet. La Montserrat amb 12 anys espera. Morint, en Jaume sols té ulls per ella i vol viure-la fins que li aguantin les forces. Ho seno del després de la missa, a casa seva a portar-li tabac com cada dia, i arriba temps d'acomiadar-se d'en Jaume Clescap, que l'esperava per morir en un últim sospir. Després de 3 anys de patiment al llit, Jaume, cambrer de l'Oro del Rin, li agradava la fotografia, en corren unes poques per casa. Petites, senzilles imatges d'una vida estroncada massa jove, amb massa patiment. Sempre està dins el meu cor l'encant de la teva veu, d'aquell melodiós sol, i el so de la teva veu de 1000 nits en somiar. Vens tu per calmar el dolor que em va restar de la nostra cruel separació. Sempre, sempre jo t'espero, l'encanteri del teu amor paternal. Sempre ets al meu cor i parlo amb tu discretament i amb senzillesa. Ara ja tot torna a estar bé, està bé, està bé. I si tot va bé, que pot anar malament?